Me diuen Cristina Poveda i treballo en llibreria La Costera. Voldria explicar-los el motiu per què recolze la candidatura encabeçada per Miquel Lorente, Sesca i incorporada recentment Amor. A lo llarg d'estos 4 anys que han passat, hem observat que són unes persones molt dignes en una política molt transparent i sempre lluitant per les persones més desafavorides de la societat. Això és una garantia de que si ostenten el poder, aquestes persones sempre se veuran ateses en les seues necessitats. Jo me dedique al comerç i hem estat durant tots aquests anys molt desprovistos d'una protecció per part del consistori. En el programa d'Esquerra Unida ens ofereix una participació ciutadana que és el que necessitem, poder marcar unes línies d'actuació que afavorisquen la recuperació del comerç que antigament tenia. Xàtiva és una ciutat que tota la gent li agrada molt, turística i molt bonica, però en el lloc on ens trobem ara se denota un deterioro molt gran. Este és una de les places més importants de la ciutat, la Pujal Castell, la plaça La Bassa. Este tros últimament està completament abandonat. Per tant, necessitem un ajuntament, unes persones que ens governen, que estiguen atentes a totes les necessitats de la població, a les famílies que passen penúries econòmiques, als comerciants que no sabem per on tirar, i una ciutat que torni a recuperar l'esplendor que tenia fa uns anys enrere. Per tot això, jo vaig a votar a Esquerra Unida.